Bon dia, sóc la professora Maya Barak del Departament d'Economia Aplicada i avui anem a fer un exercici d'efectes estàtics en una unió duanera. Aquest exercici està relacionat amb la signatura d'Economia de la Unió Europea i institucions internacionals. En primer lloc, anem a repassar un poc en què consisteixen aquests efectes estàtics. El que anem a fer és una foto inicial de què està passant en el país abans de la unió duanera i una foto posterior, final, foto finish, de què està passant després i comparar les dues situacions per a trobar efectes en els fluxos comercials entre els països. Aquests efectes són efectes sobre l'eficiència assignativa, de manera que comencem per aquesta liberalització interior que va repercutir en canvis en la protecció exterior i va produir variacions en els preus relatius entre els països. El que assumim com a constant són la dotació de factors en els diferents països. Aquestes variacions de preus van afectar els fluxos comercials, concretament a les importacions, és en el que anem a fixar-nos, a la producció nacional i al consum. Els efectes, des del punt de vista de la definició, se van a subdividir en un efecte positiu, que és l'efecte creació de comerç, que al mateix temps té dos efectes derivats, l'efecte producció i l'efecte consum. Per altra part, tindrem un efecte desviació de comerç, que és un efecte negatiu, que no sempre existirà. És a dir, hi ha situacions en les quals podem tindre efecte desviació de comerç i en la resta pot ser que no hi hagi aquest efecte negatiu relacionat amb l'eficiència. Hem de recordar que aquest és un exemple simplificat de la formació de la unió duanera i d'aquests efectes estàtics, de manera que hem fet una sèrie de supòsits inicials que van a poder veure's en el gràfic sobre el qual anem a treballar. Quins són els supòsits? Primer, hem de tindre clar que l'anàlisi sempre anem a fer-ho des de la perspectiva del país 1 i que este va ser considerar-se com el país nacional. Este país 1, a més, se considera que és un país xicotet. Això té implicacions per a les curves d'oferta dels països amb els quals anem a comerciar, en aquest cas el país 2 i el país 3, que seria com la resta del món. Aquestes curves d'oferta, el fet que siguin totalment, el fet que sigui el nostre país xicotet implica que les curves d'oferta d'aquests països són totalment elàstiques, és a dir, completament horitzontal a l'hora de representar-se gràficament. A més, anem a assumir que hi ha competència perfecta en la resta del món, de manera que els preus són indicadors de l'eficiència dels diferents països. De manera que quan mirem el gràfic automàticament podrem definir quin és el país més eficient per com estan col·locats els preus de les curves d'oferta. Un altre supòsit important des de la perspectiva dels consumidors és que el producte és totalment homogeni. És a dir, si estem parlant d'una samarreta, no només estem parlant de qualsevol samarreta, sinó que aquesta samarreta va estar produïda 100% cotó, va ser de color blau, coll en pico, les mànegues curtes, i és exactament la mateixa independentment a quin país li la compres. Aleshores, l'única variable que li va importar a un consumidor a l'hora de decidir a quin país li compra és la variable preu. Altres assumpcions que fem és que les costes de producció de la resta de factors productius són homogenis, aquests factors productius són perfectament substituïbles i tenen mobilitat interna perfecta, però no hi ha mobilitat externa. A més, els rendiments d'escala que estem assumint són constants, per tant, no hi ha interferències per aquesta via, i tampoc n'hi ha altres tipus de costos més enllà dels arancelaris, ni de transport, ni altres tipus de barreres que siguin no arancelàries. En aquest cas concret, anem a veure que l'ordenació de l'eficiència va en el sentit que el país 1 és el més ineficient, que és el nostre país, recordem, i després el país 2 tindrà una eficiència intermitja i el país 3 serà el més eficient. Anem a veure això en la representació gràfica com es trasllada. En el primer lloc, el que tenim és una gràfica amb la quantitat en l'eix de les abscisses i el preu en les ordenades. Dibuixem la curva d'oferta del país 1, el subíndex 1 és el que ens va indicar que estem parlant del país 1, la S de supply, oferta en anglès. Com sempre, la curva d'oferta en aquest cas és creixent dins del país nacional.
Y una curva de demanda, nuevamente amb el subíndex 1, que nos indica que es del país 1. Recordem que la demanda va a ser del país 1 porque es desde la perspectiva de la cual estem analitzant l'exercici. Y la demanda es decreixent com habitualment. Si en este punt estem assumint que tenim esta oferta i esta demanda, el que tindríem és que si el país està en autarquia i no està comerciant amb la resta del món, el punt d'equilibri estaria en un punt com E sub 0. Però ja hem dit que este país sí està comerciant amb altres països, que són el país 2 i el país 3. Així tenim les curves d'oferta del país 2 i del país 3, on els subíndexs indiquen de quin país estem parlant. I recordem que, com les curves d'oferta són totalment horitzontal, el preu és indicador de l'eficiència del país. De manera que veiem que el país 3 té un preu inferior al país 2 i això ens indica el que havíem comentat, que el país 3 serà més eficient que el país 2. Si traçarem el preu del país 1 en aquest punt autàrquic, este P sub 1, veiem que este preu està per damunt dels dos, altres dos països, de manera que això ens confirma que el nostre país és el més ineficient. Recordem que, a més, en el primer punt, el que quan estem comerciant amb els països, sí, no hi ha liberalització del comerç i nosaltres tenim un aranzel front a la resta del món, anem a assumir que aquest aranzel va ser aquesta quantitat T, de manera que quan anem a comprar-li als països 2 i 3, no podem comprar directament al preu en el qual estan venent ells en el seu país, sinó que hem de comprar-li als dos al preu incrementat per aquesta quantitat T que ve donada per un aranzel, que és un aranzel ad valore. De manera que podem observar que en funció de la quantitat de curves d'oferta que anem a tindre, en aquest cas tenim una única per al país 1, però tenim fins a 4 al del país 2 i 3, 2 per cada país, pot acabar havent diferents tipus de punts d'equilibris segons la situació en la qual anem a acabar al final. De manera que hem de tindre en compte quines són les curves d'oferta en cada cas per a poder resoldre l'exercici. En aquest exemple en concret, per tant, partim d'una situació inicial en la qual el país 1 està comerciant amb la resta del món i està imposant aquest aranzel ad valorem, que és un aranzel sobre el preu que se suma al preu per cadascuna de les unitats, front als dos països i, a més, és no discriminatori, és a dir, aquest aranzel és exactament igual front als dos països. Per tant, tornem a dibuixar la gràfica i per a resoldre l'exercici hem de fer aquesta inicial foto que hem comentat en un principi de què està passant en la situació inicial. Per a fer aquesta foto hem de seguir el guió de resolució que implica una sèrie de passos. Estes seran els passos i el primer pas, el més important, és identificar quines són les curves d'oferta que van a estar jugant en aquesta situació inicial. Este pas és molt important perquè ens va a permetre identificar correctament la curva d'oferta i a partir d'ahir la resolució de l'exercici és molt més senzilla. Si fem este pas malament i identificem malament el punt d'equilibri, aleshores podrem arrastrar l'errada durant tot l'exercici. Les corbes d'oferta individuals vol dir, en aquesta situació concreta, quines són les corbes de cada país. Com podem observar, del país 1 només tenim una curva d'oferta, per tant, en aquest cas no anem a tindre cap tipus de dubte que la corba d'oferta del país 1 va ser S sub 1. Però respecte als països 2 i 3 sí que tenim dues corbes d'oferta i per tant hem de tindre en compte quina és la situació. En aquest cas està fixant un aranzel T front a la resta del món el país 1, de manera que hem d'agarrar les curbes d'oferta amb eixe aranzel. És a dir, S sub 2 T i S sub 3 més T. Així tenim representades les curves d'oferta individuals. Una vegada les tenim identificades, és molt més senzill identificar la curva d'oferta efectiva.
Per què hem d'identificar la curva d'oferta efectiva? Perquè així tenim tres curves d'oferta, però n'hi ha una única part que serà la rellevant des del punt de vista del consumidor. Com ja hem dit, el consumidor sempre comprarà el producte al preu inferior. De manera que una primera manera d'identificar la curva d'oferta efectiva és mirant la part de la curva d'oferta que queda sempre per baix. Una altra manera d'identificar-ho, si no ens aclarim d'aquesta manera, és anar marcant diferents punts de quantitats, una quantitat per exemple com A, ens l'ofereix el país 1 a un preu com aquest, el país 3 a un preu com aquest i el país 2 a un preu com aquest. Evidentment, sempre hem dit que el consumidor va triar un preu inferior, de manera que decidirien comprar-lo al país 1. Una quantitat com B, el país 1 ofereix este preu, país 3 aquest, país 2 aquest, aleshores el país 1 torna a oferir un preu inferior, de manera que li la compraríem al país 1. Una quantitat com C, estaríem indiferents en este punt a comprar-li-lo al país 1 o al país 3, però està clar que no li la compraríem al país 2. Si continuem a un punt com D, el país 3 ara és el que ofereix un preu inferior, país 2 i país 1 preus superiors, de manera que li ho compraríem al país 1. Una quantitat com E, novament el preu inferior és del país 3. Quantitat com F, torna a ser inferior el preu del país 3. Unint tots aquests punts, el que obtenim és la corba d'oferta efectiva o rellevant. Vaig a esborrar per a que no ens distraiga el que he marcat. De manera que ara tenim ja identificada la corba d'oferta i és una corba d'oferta única. Observem que és una corba d'oferta quebrada, que té una part que correspondrà a un país i una altra part que correspondrà a un altre país. Com ho assenyalem de manera indicada? Una manera és dibuixar-ho sobre el propi gràfic en un color, en aquest cas la tenim en roig, i dir que és la roja i a més ho tenim indicat amb la fletxeta. Una altra manera més addicional de poder indicar quina és la corba d'oferta efectiva és indicant que és la corba d'oferta S1 en el interval des de O hasta el punt C i la corba d'oferta S3 més T des de C hasta l'infinit. ¿Vale? És a dir, hasta el final. Una vegada tenim ja una corba d'oferta única, hem de buscar el punt d'equilibri. En aquest cas, el punt d'equilibri, evidentment, és la intersecció entre la curva d'oferta i la curva de demanda. En aquest cas, és sub 1. Identificar el punt d'equilibri és relativament senzill una vegada hem fet aquests passos i a partir d'ací ja podem identificar les variables que estàvem buscant des d'un principi, que és el consum, la producció nacional i les importacions. Per a identificar la quantitat consumida, projectem el punt d'equilibri sobre l'eix de les abscisses i trobem que el punt és el D. En aquest cas, en aquest primer anàlisi, el que anem a treballar és en quantitats, és a dir, treballarem amb segments, perquè tenim lletres, i no només hem d'indicar el punt D, sinó també el punt de partida, que serà O. Per tant, la quantitat consumida serà de O a D. Sabem que en qualsevol punt d'equilibri, qualsevol equilibri, la quantitat consumida i la quantitat produïda han de coincidir exactament. Per tant, la producció total, que serà la suma de la producció nacional i les importacions, ha de ser també una quantitat de O a D. Però hem d'identificar quina part està produïda pel nostre país i quina part són importacions. Com identifiquem la part que està produint el nostre país? El que tenim és que en el punt E sub 1 el preu d'equilibri és P3 més T. A este preu d'equilibri, quina és la quantitat màxima que està disposat a produir el nostre país? El que mirarem és el punt d'intersecció entre el P3 més T, el preu d'equilibri, i la curva d'oferta del país 1, S sub 1. De manera que veiem que aquest punt d'intersecció és aquest, que quan el projectem cap a baix és el punt C,
De manera que la producció nacional va de O a C. Després hem de trobar les importacions. Les importacions, hi ha dues maneres d'identificar-les. Una és fent una resta, si la producció total va de O a D, com ja hem dit, i la producció nacional de O a C, la diferència entre OD i OC és un segment com CD. De manera que aquesta seria la primera forma d'identificar les importacions. Una altra manera és veient quina part de la curva d'oferta efectiva restant coincideix amb el preu d'equilibri, que seria aquest segment d'ací, que projectant cap a baix veuríem que és un segment que va des del punt C fins al punt D. A més d'identificar quant estem important, que ja ho tenim clar, hem d'identificar de quin país estem important. Este punt és rellevant per a després averiguar si hi ha o no efecte de desviació de comerç. Com anem a averiguar això? Projectant la quantitat que estem important sobre la curva d'oferta, hem de mirar sobre la curva d'oferta de quin país estem situant-nos. En aquest cas, el subíndex és el 3, de manera que ens indica que estem comprant-li al país 3. Ho indiquem en aquest cas i a més recordarem que el país 3 era el més eficient en aquest cas. Per tant, en un primer moment, tenint en compte que l'aranzel és no discriminatori, sempre hauríem de comprar-li al país més eficient. Una vegada tenim aquesta foto ja acabada, passem a fer la foto finish, és a dir, la foto que farem, que tindrem al final per a poder comparar-les. Primer hem de saber què passa en la situació final. En aquest cas hem dit que va haver una unió duanera. Concretament, la unió duanera assumim que se fa entre els països 1 i el país 2. Quin serà, per tant, l'aranzel entre els països 1 i 2? Si han fet una unió duanera, la definició de la unió duanera ens diu que el que anem a fer és eliminar l'aranzel entre els dos països. És a dir, aquest aranzel va passar a ser 0 en els seus fluxos comercials. I amb el país 3, el que estem assumint és que se mantindrà l'aranzel que tenia el país 1 prèviament front a la resta del món, que en aquest cas és el país 3. De manera que amb el país 3 mantindrem l'aranzel T. Això fa que ens dona pistes de com identificar aquestes curves d'oferta individuals. Ja hem dit que per al país 1 no n'hi ha dubte perquè només tenim una. Com fem la unió duanera amb el país 2 i eliminem l'aranzel, ara la curva d'oferta del país 2 va ser S2 sense T. I amb el país 3 hem dit que se manté l'aranzel anterior, per tant serà S3 més T. Una vegada identifiquem les curves d'oferta de la situació final, serà senzill, igual que hem fet anteriorment, identificar la curva d'oferta efectiva. La part que sempre queda per baix, veiem que és aquesta zona de la curva d'oferta. Per tant, la curva d'oferta efectiva en aquest cas serà la blava. I de manera indicada veiem que és S1 de O a B i S2 de B fins a l'infinit. D'acord? Una vegada tenim la curva d'oferta nova, on intersecta la curva d'oferta blava i la curva de demanda, el que trobarem és el punt d'equilibri. Este nou punt d'equilibri ara se troba en el punt E2. Ho indiquem així també. I una vegada tenim el punt d'equilibri, tornem a projectar i veiem que el punt E ens indica quin va ser el consum, per tant, de O a E. Sabem que la producció total ha de coincidir, de O a E. I el nou preu d'equilibri és P2, de manera que a aquest preu d'equilibri el màxim que està disposat el nostre país ara és una quantitat inferior, concretament de O a B. Quant a les importacions, podem fer novament la resta. Si producció total va de O a E, producció nacional de O a B, la diferència la tenim de B a E.
que seran les importacions. Si mirem aquestes importacions sobre la curva d'oferta efectiva, el que trobem és que ara se troben sobre la curva d'oferta del país 2, de manera que les importacions ara provenen d'un país diferent, concretament del país 2. D'acord? I amb això ja tindríem feta la fotofinish. Ara el que hem de fer és comparar les dues situacions, comparar la foto inicial que hem fet amb la foto final. En què hem de comparar-ho? En les variables que hem analitzat, el consum, la producció nacional i les importacions. Recordem que en la situació final, que l'equilibri era N sub 2, consumíem de OAE menys en l'equilibri inicial, que era E sub 1 de OAD, de manera que per hallar la diferència el que hauríem de fixar-nos en les lletres del gràfic. És a dir, no podem saber quant és OE menys OD si no mirem exactament on estan situades les lletres en el gràfic. Anem a fer aquest exemple concret. OE menys OD, veiem que ens dona un segment xicotet de DAE. I a més, el que observem és que este DE és un increment del consum. Quant a la producció nacional, al final la producció nacional anava de OAB, inicialment de OAC, i la diferència va ser el segment de BAC. En este cas, com la quantitat final és inferior a la quantitat inicial, el que tenim és una reducció de la producció nacional. Per últim, el que hem d'analitzar és la variació de les importacions. En un moment final, les importacions eren de BAE i en la situació inicial anàvem de CAD. Observem que en aquest cas és un poquet més complicadet, però bàsicament tenim un segment així que va de BAC i un altre segment així que va de DAE. Per tant, el resultat serà BC més DE. Com les finals són superiors a les inicials, en aquest cas tot això és un increment. D'acord? Quan ja tenim feta la comparació, ara ja tenim informació suficient per a trobar els efectes creació de comerç i efecte desviació de comerç. Per a trobar-los, el que hem de recordar són les definicions. Per tant, és important saber-se les definicions dels efectes. Es comencem per l'efecte positiu, efecte creació de comerç. L'efecte creació de comerç ens diu que és l'increment de les importacions produït per la variació en preus. De manera que veiem que les importacions efectivament s'han incrementat i concretament en la quantitat BC més DE. Per tant, l'efecte creació de comerç serà BC més DE. Però ja hem dit que aquest efecte creació de comerç se subdivideix al mateix temps en dos tipus d'efectes, l'efecte producció i l'efecte consum. L'efecte producció, la definició ens diu que és reducció de la producció nacional substituïda per importacions més barates. Observem que efectivament la producció nacional s'ha reduït en la quantitat BC i que aquesta mateixa quantitat ha passat a incrementar-se en les importacions, de manera que este serà l'efecte producció. En aquest cas és un poc confús el fet de pensar que l'efecte producció, que implica reducció de la producció nacional, siga un efecte positiu. L'explicació està en aquest cas en el fet que el nostre país era el més ineficient. És a dir, quan nosaltres reduïm la producció nacional i la substituïm per importacions, ja siga del país 2 o del país 3, ahir va haver un guany d'eficiència, de manera que per això és un efecte positiu. L'altre efecte que ens queda per trobar és l'efecte
consum dins de l'efecte creació de comerç, i la definició ens diu que l'efecte consum és increment del consum produït per la variació en preus. Efectivament, el consum s'ha incrementat en la quantitat de... De manera que sabem que aquesta part és l'efecte consum. D'acord? Ja tenim identificat l'efecte positiu. Ara anem a veure si n'hi ha o no efecte negatiu. Per a saber si existeix o no, la primera pregunta és veure si... de quin país estem important en la situació inicial i de quin país estem important en la situació final. Recordem que el que acabem d'analitzar importàvem al principi del país 3, el més eficient, però com fèiem la unió duanera amb el país 2, al final estàvem important del país 2, que tenia aquesta eficiència intermitja. De manera que ja ha canviat el país. Això ens indica que sí, va haver efecte desviació de comerç, perquè les importacions s'han desviat d'un país a un altre, ja com la definició indica. Concretament, quin és l'efecte desviació? Quina és la definició? Doncs ens diu que n'hi ha efecte desviació si deixem d'importar del país més eficient, en el nostre cas el país 3, i passem a importar d'un país que en aquest cas a més era el soci, més ineficient, el país 2. Quanta és aquesta quantitat? Per a saber quina és la quantitat, el que hem de veure és quina part és la que s'ha desviat. Ja hem dit que les importacions finals són de BAE, però aquestes importacions s'han incrementat respecte a l'inici. Per tant, al principi no li ho compràvem tota aquesta quantitat al país 3. Però les importacions inicials, que eren de CAD, sí que era la quantitat que inicialment se li comprava al país 3 i actualment se li compra al país 2. Aquesta és la part que s'ha desviat de país. De manera que la desviació de comerç en aquest cas serà de CAD. És a dir, aquesta quantitat correspon, repetim, amb les importacions de la situació inicial. Què ens queda per fer? Doncs ara ens queda per analitzar quina és la situació final. Tenim l'efecte creació de comerç format per l'efecte producció i l'efecte consum, i l'efecte negatiu, que és l'efecte desviació de comerç. El que queda és concluir quin és el resultat d'aquesta unió duanera. Evidentment, no cal ficar-se a calcular concretament perquè tenim lletres, no tenim números, sinó que hem d'indicar que en aquest cas, la unió duanera serà positiva sempre i quan l'efecte creació de comerç, BC més DE en aquest cas, supere a l'efecte desviació de comerç, CD, i serà negativa en cas contrari. Amb això ja estaria resolt l'exercici. A banda de fer la part dels efectes estàtics a través del càlcul de les quantitats, anem a tornar a realitzar i analitzar el mateix exercici, però des de la perspectiva del benestar. És a dir, en lloc de fixar-nos en quantitats, en aquest cas anem a analitzar-ho per àrees. Els efectes sobre el benestar se comparen directament entre la situació inicial i final, dibuixant les diferents àrees i centrant-nos en tres variables: l'excedent del consumidor, l'excedent del productor i la recaptació duanera o ingressos arancelaris per part de l'Estat. Per tant, comencem per l'excedent del consumidor. Abans de fer això, el que hem de recordar són els punts d'equilibri que havíem trobat en l'exercici previ, i a més hem de recordar quina és la definició d'excedent del consumidor. La definició ens diu que l'excedent del consumidor serà els guanys que tenen els consumidors perquè estan pagant un preu inferior al que estarien disposats a pagar. Gràficament, això ho veiem com l'àrea que quedaria per damunt del preu d'equilibri i fins a la curva de demanda, sempre pivotant en el punt d'equilibri. De manera que en aquest cas que tenim curves de oferta i demanda que són totalment rectes, no còncaves, no convexes, disculpeu, el que tenim és que anem a trobar àrees en forma de triangle. Partint des del equilibri E2, sempre primer anem a analitzar la situació final i després la situació inicial per a fer la resta.
trobem el preu d'equilibri, que era P2, i dibuixem l'àrea que queda en forma triangular fins a la curva de demanda. Per tant, des del preu d'equilibri fins a la curva de demanda, que seria este triangle blau més fosquet. Anem a indicar això de manera també escrita, és a dir, se fa el dibuix en la gràfica i a més indiquem que la variació de l'excedent del consumidor va ser l'excedent del consumidor N2, que en este cas estarà marcat en blau fosc, menys l'excedent del consumidor en l'equilibri inicial, que era E1, que serà l'àrea novament des del preu d'equilibri fins a la curva de demanda, però en este cas P3 més T és el preu d'equilibri, de manera que l'àrea és un poquet més xicoteta. Doncs este era blau claret. E2, blau clar i blau fosc. Així observem que n'hi ha unes àrees que estan numerades. Estos números són com els noms de les que li hem donat a les àrees per a poder trobar la diferència entre els dos triangles. Concretament, si restem l'àrea més clara a l'àrea més clara, a l'àrea més fosca, el que trobem és que hi ha una diferència entre l'àrea 1, 2, 3 i 4 positives. Recordem que el que està fent referència a aquests números són a les pròpies àrees, de manera que no podem fer la suma, és a dir, això no dona 10. Simplement s'ha de deixar indicat perquè són els noms de les àrees. Passem a l'anàlisi de l'excedent del productor. Tornem a repetir la mateixa operació, però en aquest cas mirant la variació de l'excedent del productor. Per tant, hem d'hallar l'excedent del productor en la situació final, E2, i restar-li l'excedent del productor en la situació inicial, que era l'equilibri E1. Partint de la definició, novament, sabem que l'excedent del productor és els guanys que té el productor per obtindre un preu superior al que estaria disposat a produir el producte. Gràficament, torna a ser una àrea en forma de triangle, però en aquest cas des del preu d'equilibri i fins a la curva d'oferta, per tant pivotem també en el punt d'equilibri però cap a baix, dibuixant fins a les curves d'oferta efectives que havíem trobat en l'exercici previ. En aquest cas, en l'equilibri 2, esta seria l'àrea, per tant, verd clar. És important indicar gràficament i també indicadament quina àrea és quina. I després, des del punt d'equilibri E1, tenim este verd més fosc, que és una àrea un poquet més gran. La diferència entre les dues àrees serà l'àrea 1, però observem que en aquest cas inicialment l'àrea era més gran, de manera que este 1 serà una pèrdua neta, és a dir, els productors van a perdre amb la liberalització i amb la creació de la unió duanera. Això se deu al fet que el nostre productor és més ineficient que els països amb els quals estem comerciant. Per últim, ens queda per analitzar els ingressos arancelaris. En aquest cas, els ingressos arancelaris fan referència a quant està ingressant l'Estat per la recaptació en aduanes. Anem a veure quina és la variació de la recaptació duanera i per això hem d'analitzar novament recaptació duanera en l'equilibri final, E2, menys recaptació duanera en l'equilibri inicial E1. Per a trobar la recaptació duanera, així en lloc de buscar una àrea en forma triangular, anem a buscar una àrea en forma de rectangle. Recordem que un rectangle, per a calcular la seva àrea, necessitem multiplicar la base per l'altura.
En el nostre cas, la base de l'àrea van a ser les importacions, en l'equilibri final, en el punt E2, per, i l'altura mos la donarà la quantitat de l'aranzel. Per tant, necessitarem multiplicar-lo per l'aranzel de la situació final, E2 també. Menos, tornem a calcular una àrea rectangular també, però en aquest cas amb les importacions en l'equilibri inicial, per l'aranzel també de la situació inicial. Quines són les importacions en l'equilibri final? Doncs això ja ho hem calculat en l'exercici previ i recordem que al final importàvem des del punt B fins a E. En l'equilibri inicial, les importacions anaven de C a D. Al final, quin aranzel tenim? Al final, hem dit que fem una unió duanera al meu país 2. En una unió duanera s'eliminarà l'aranzel i és el país del qual estem important. De manera que al final, en aquest cas, no n'hi haurà cap tipus d'aranzel aplicat a les importacions que està fent el país 1. Sent això 0, de manera que qualsevol cosa multiplicada per 0, ja sabem que és 0. Això bàsicament el que ens diu és que el país no té cap tipus d'ingressos i arancelaris perquè ha fet una unió duanera i totes les importacions les compra al país amb el qual és el seu soci. Però al principi resulta que sí que teníem un arancel en la situació inicial. I quin era aquest arancel? Doncs el T que havíem ficat front a la resta del món. En aquest cas, per tant, anem a buscar gràficament eixa àrea que ens donarà una amb una base que tinga CD i una altura que tinga eixa aranzel T. Com ja hem dit, les importacions finals són aquesta distància. Ho projectem sobre els numerets, que és on podem definir les àrees. Però com l'aranzel és 0, al final també la recaptació duanera és 0. Per contra, al principi les importacions són més xicotetes, però sí que n'hi ha un aranzel T que podem trobar en la distància entre S3, per exemple, i S3 més T, que ens dona aquesta altura de T. De manera que base per altura, l'àrea que va representar la recaptació duanera o els ingressos arancelaris al final són l'àrea 3 més l'àrea 5. De manera que finalment ens queden l'àrea 3 i 5 com a pèrdues, és a dir, amb signe negatiu. Una vegada ja hem analitzat totes les diferents variables per separat, hem d'obtindre l'efecte net. L'efecte net bàsicament consistirà en sumar i restar totes les diferents àrees que s'han obtès com a resultat de variacions en el benestar. Recordem que els excedents de consumidors s'incrementava a l'àrea 1, 2, 3 i 4, els productors perdien l'àrea 1, i en la recaptació arancelària perdíem l'àrea 3 i l'àrea 5. De manera que aquests signes eren negatius. Ja hem dit que no podem sumar ni restar les xifres, però sí podem anul·lar àrees que són exactament iguals i tenen signe diferent. En aquest cas observem que estan en aquesta situació l'àrea 1, l'àrea 3, que se poden anul·lar. I finalment ens quedarien dues àrees positives, 2 i 4, i una àrea negativa, l'àrea 5, que podem dibuixar sobre el gràfic i marcar d'aquesta manera. En roig l'àrea 5 perquè és una pèrdua, és negativa. Si ara observem gràficament i comparem els resultats dels efectes de benestar sobre els resultats que havíem obtès en l'exercici previ, observem que l'àrea 2 se correspon a l'àrea BC, que era l'efecte de producció, i l'àrea 4 amb DE, que era l'efecte consum. De manera que la suma de les dues serà novament l'efecte creació de comerç, igual que havíem trobat abans.
haurem d'indicar que este és l'efecte creació de comerç, 2, efecte producció, i 4, efecte consum. Vale? I CD, que correspon a l'àrea 5, resulta que se correspon amb l'efecte creació de comerç, desviació de comerç, perdó, que era l'àrea negativa. Vale? Anem a esborrar això. De manera que el resultat final ens diu que la unió duanera serà positiva sempre i quan l'efecte creació de comerç 2 més 4 supere l'efecte desviació de comerç, que és l'àrea 5. És a dir, i negativa en cas contrari. És a dir, tornem a concluir i hem d'obtindre exactament el mateix resultat que havíem obtès amb el càlcul en quantitats. Així és important recalcar que sempre que hi hagi efecte desviació de comerç hem de tindre almenys una àrea que siga negativa. Si en l'exercici previ hem trobat que no hi ha efecte desviació de comerç, al final tampoc hem de tindre cap tipus d'àrea negativa. I després també és important recalcar que sempre la projecció de les àrees ha de coincidir en quantitats amb l'exercici previ, que és una manera de uno autoevaluar si ha realitzat bé els dos exercicis, perquè ens ha de donar un resultat molt similar expressats de manera diferent. I amb això ja concluiria l'exercici i estaria acabat. Gràcies per l'atenció.